Que les pluges dels darrers dies no aboquin a una falsa sensació de normalitat. La situació de l'aigua a l'Espluga de Francolí continua sent crítica i ho serà molt probablement el pròxim estiu. És el mantra ara mateix del govern local i del consistori en conjunt que avala les noves mesures urgents per afrontar la sequera. La setmana vinent entraran en vigor quan s'aprovi el decret d'alcaldia amb la lletra petita de l'ordenança que es va impulsar al gener. Principalment és la limitació a 90 litres per habitant i dia per ús domèstic. Es prohibeix regar jardins, omplir piscines o rentar els cotxes. Per la resta d'usos es demana una reducció del 10% del consum mitjà que tenien el 2022 i als grans consumidors se'ls demana un pla perquè redueixin la despesa d'aigua. Estem parlant de dues instal·lacions, la residència Jaume I i l'empresa Cuni Espluga. Creiem que són mesures que es poden assumir i que de fet s'han d'assumir, perquè a dia d'avui encara estem abastint-nos majoritàriament amb cisternes, amb camions cisterna, i evidentment és una situació que no és sostenible, tot i les pluges, tot i que estiguem fent les obres al CAT i tot i que estiguem fent les obres a la urbanització Carreres. Això no vol dir que aquest estiu serà un estiu complicat. L'any passat la despesa per portar aigua amb camions va arribar a superar els 800.000 euros i només aquest primer trimestre ja s'enfila per sobre els 150.000. Per això l'Ajuntament insisteix en la necessitat de reduir els consums i que l'aigua sigui només per usos essencials. L'Espluga de Francolí no està portant camions cisterna perquè la gent s'ompli les piscines o regui els jardins. L'Espluga de Francolí està portant camions cisterna perquè la gent cada dia tingui aigua a casa. I és que l'Ajuntament, que ha revisat els consums dels darrers mesos, ha localitzat un centenar de comptadors que es considera que fan un ús desproporcionat, fins al punt que suposen un terç de l'aigua que gasta tot el poble. L'altre problema són les fuites, en les quals s'hi continua treballant.